Ahora no toca pensar en las urnas, ahora toca pensar en las neveras. La prioridad máxima va a ser combatir la inflación. Bona vesprada, com estan? Primer dia de curs polític i primer anunci. El president de la Generalitat ha avançat que executarà una rebaixa fiscal. Ximo Puig no concreta quins impostos passarà a la tisora, però assegura que la prioritat del Consell és lluitar contra la inflació. També ha anunciat ajudes directes i rebaixes de taxes per a ajudar les classes mitjanes i treballadores. Mesures en vista a un hivern econòmicament complicat. Ja saben, este matí, de fet, la patronal taulellera i el govern espanyol s'han reunit per a abordar el futur d'un sector que depèn del gas i que dona faena a 35.000 persones. Mònica Artana. Així és, reunió clau per al sector tauleller, la que han mantingut este matí les titulars d'Indústria i Transició Ecològica amb el sector ceràmic de cara a aportar idees al pla de contingència del consum energètic que presentarà el govern central a Brussel·les. El sector tauleller els ha plantejat la situació que pateixen degut la pujada del gas i els ha demanat ajudes directes a les empreses. Dissabte passat va morir un home ofegat de 40 anys a esta platja del Dosser de Cullera. Es banyava en una zona de roques amb bandera groga, però des del passat 1 de setembre la zona no disposa de servei de socorrisme. Va ser un surfista el qui va avisar a l'112. El bon oratge que encara tenim fa necessari aquest tipus de vigilància, segons afirmen els veïns i banyistes. Impossible accedir al web per a demanar el bo turístic. S'ha col·lapsat per l'allau de sol·licituds. Com ho senten, avui es reactiva el repartiment dels abonaments i la confusió s'ha estès entre la població. Molta gent ha pensat que avui s'obria el termini per a demanar-lo. El cas és que aquesta gestió es pot fer durant tot l'any. I és notícia d'última hora, un dels noms propis del dia és el d'esta dona. Liz Truss serà la nova primera ministra del Regne Unit i substituirà Boris Johnson. També estem pendents del Canadà. La policia busca estos dos homes com a presumptes autors d'un dels atacs més mortífers de la història del país. Haurien perpetrat apunyalaments en 13 escenaris diferents d'una reserva indígena del centre del país. 10 persones han mort i 15 estan ferides. En els esports analitzarem la golejada que va protagonitzar ahir el València contra el Getafe. 5-1 guanyaren els de Mestalla al camp. Espectacle de l'equip a la sala de premsa de Gattuso. Yo miro mucha negatividad aquí. Cuando se pierde un partido con el Atlético de Madrid, negatividad. Estoy muy contento. Para mí era impensable en 2 meses que el equipo buscaba este tipo de partido. I pel que fa a l'oratge, Victòria Rosselló, bon dia. Setmana calorosa. Així és, Marta, la calor no ens dona treva. De fet, les màximes encara pujaran més esta setmana. Estem en una situació de ple estiu amb uns valors que tornaran a estar entre 35 i 37 graus. A partir de demà mateix, també amb unes nits molt bascoses a causa dels núvols que han sigut abundants avui de nit i matinada i que tornaran a reproduir-se en la costa. Només cap a l'interior hi ha una miqueta d'alleujament tèrmic amb unes temperatures que sí que ja comencen a baixar respecte a les mínimes, però en la costa la basca fa que la calor siga insuportable i, de fet, la setmana no ens oferirà massa canvis en aquest sentit. Tindrem com a molt arribada d'alguns núvols a mitjan setmana, però en general l'estabilitat està garantida amb molta calor. Inici de curs polític amb anunci del cap del Consell. Puig prepara una reforma fiscal per a lluitar contra la inflació, sense concretar quins impostos retallarà. L'objectiu, diu el cap del Consell, és ajudar les classes mitjanes i treballadores, protegir la població més vulnerable i crear ocupació. És l'anunci més destacat que arriba Victòria Rosselló amb la previsió de l'oratge. La informació continua a la ràdio, el web i les xarxes socials de Punt Mèdia. Demà més els esperem a les 2. Bona vesprada.